Quan pensem en industrialització, hi ha una paraula que ens ve al cap, rapidesa. Però què és exactament la industrialització? I el més important, pot ser útil per reduir l'impacte ambiental de l'edificació? Si parlem de prefabricació, normalment ens referim a qualsevol element constructiu que s'ha fabricat fora de l'obra. En canvi, si parlem d'industrialització, ens estem referint a un tipus de construcció que es fa majoritàriament en una indústria, seguint un procés de cadena de muntatge. Això comporta molts beneficis organitzatius i, en teoria, també pot comportar beneficis ambientals. Al costat de l'Escola d'Arquitectura del Vallès s'està construint una residència d'estudiants basada en mòduls prefabricats, on cada mòdul és un habitatge. Pel fet de basar-se en la industrialització, s'assegura que el control de qualitat de l'obra es fa en condicions òptimes, ja que una bona part es fa a la fàbrica, on l'entorn és controlat. També s'assegura que el període d'execució de l'obra és excepcionalment curt. Els avantatges són seguretat, costos, temps, sostenibilitat. En aquest cas, sostenibilitat, i tenim, si heu parlat amb Societat Orgànica, ells han fet estudis pel seu compte, algun encarregat per nosaltres, però també n'han fet ells pel seu compte, que demostren que és un sistema molt més eficient, és a dir, que la petjada ecològica que té un edifici fet amb el nostre sistema és un 33% inferior, vol dir menys emissions de CO2, menys consum energètic, que el mateix edifici fet amb sistemes tradicionals. Actualment, la industrialització no és necessàriament sinònim de reducció de l'impacte ambiental, perquè en general no està pensada des d'aquest punt de vista. El Gerardo Wadel ens explica les claus. Les claus són, diguéssim, un sistema constructiu que fa servir materials reciclats o materials naturals. Quan són reciclats, que siguin a més reciclables, que s'asseguri que es reciclin, no només que siguin potencialment reciclables. Quan són naturals, que asseguri per una cadena de custòdia que aquest material no està esgotant un recurs natural, que és un material renovable de manera comprovada. Es necessita també un sistema d'unions que permeti que els materials acoblin i també es puguin separar sense que hi hagi interferències respecte de les necessitats del reciclatge. Allò és juntes seques, però més de seques reversibles. És a dir, no hi ha adhesió, no hi ha unió química, no hi ha materials que vagin junts que siguin incompatibles de ser reciclats. I quan diem incompatibles de ser reciclats no és la tecnologia tot ho permet, sinó que siguin d'un reciclatge senzill, tècnica i econòmicament parlant. Això és un sistema constructiu. Una altra de les claus és el sistema industrial, que faci possible tot això. És a dir, no és només tenir determinat el sistema constructiu, necessitem d'una logística industrial, d'uns sistemes de producció industrial que facin possible la construcció, però també la desconstrucció i el reaprofitament d'aquest sistema constructiu. I finalment, la tercera pota, en aquest apartat de claus, seria el sistema comercial, el sistema normatiu que faria possible aquests edificis de posar i treure, intentant afavorir més el servei de l'habitació en lloguer que la compra definitiva inamovible d'un edifici fixe que no es pot modificar. A Suïssa ja hi ha empreses que fan escoles per mòduls i poden adaptar el tamany dels edificis a les seves necessitats d'ocupació. Quan un mòdul no es necessita en una escola, es pot col·locar en un altre que sí que el necessiti. Com que la industrialització implica construir en un entorn controlat, resulta molt senzill reduir la generació de residus de la construcció. Les experiències que hem trobat a Europa i que hem analitzat a Catalunya sobre construcció modular tridimensional prefabricada ens donen uns ràtios de generació de residus molt bons. És a dir, si a Catalunya un edifici mitjà genera al voltant de 120-125 quilos per metre quadrat de residus de construcció, les experiències que hem tingut nosaltres, independentment dels materials utilitzats en el sistema modular, ja sigui formigó, fusta o acer, doncs aquests 120 quilos passen a ser menys d'1 quilo per metre quadrat. Per tant, la diferència és molt important. On sí es generen
uns quants residus, però que mai superen els 20 quilos per metre quadrat, és a la planta de fabricació d'aquests mòduls tridimensionals. I evidentment, com és fàcil d'entendre, en aquestes plantes, pel sol motiu de ser un procés de fabricació controlat, doncs les possibilitats de separació selectiva són molt més altes. La industrialització no necessàriament implica una reducció de l'impacte ambiental, però hem vist que les possibilitats de reduir-lo són grans si s'acompanya d'un bon projecte i una bona gestió dels recursos materials. A la base de dades de l'Agenda de la Construcció Sostenible podeu trobar productes relacionats amb el tema de la industrialització.